què tal? Com esteu? Un any estrany per celebrar la Fira del Llibre d'Onda, però bé, així estem un poquet per compartir amb tots vosaltres experiències diferents i esperant que tot vagi bé i que poquet a poquet anem eixint d'aquest confinament. El més important és fomentar la lectura, i d'això us vaig a parlar jo, no? Es tracta de fomentar la lectura, del foment de la lectura, o de fomentar el plaer per la lectura. Això és bàsic. Jo penso que hem de tindre en compte, tant a les biblioteques com a les aules, què prima. Si prima activitats com comprensió, com velocitat, o si prima realment que els xiquets i les xiquetes, la infància del municipi, la infància d'Onda, o la infància nacional, o la infància mundial, estime la lectura i estime llegir. Amb aquesta premissa comencem l'exposició, esta xicoteta píndola. És important saber què és llegir i per a què llegim. És a dir, pot ser per a mi llegir siga plaer, però igual per a tu no, que eres bibliotecari o bibliotecària, o igual per a tu no, que eres pare o mare, i és una tasca educativa. Aleshores hem de tindre clara la terminologia, saber què és llegir i per a què volem llegir. Jo ho tinc clar. Per a mi llegir és introduir-me en una història, igual que en una pel·li, que en un videojoc, i inclús millor perquè no ho veig. És una assignatura a avaluar, la lectura. Hem de tindre-ho també en compte tot això. Són importants les lectures obligatòries? És més important la velocitat o versus l'estima per a aquests llibres, la passió per a aquests llibres? Sobretot això és sobre el que vull que reflexioneu. No estic fent una exposició unidireccional, sinó que m'agrada que estiguem reflexionant mentre que jo vaig parlant. Molt bé. Aleshores, hem de tindre en compte totes aquestes coses. Si nosaltres primem les fitxetes, les activitats, etc., i no donem importància a aquest pla de foment del plaer de la lectura, que jo crec que aquesta terminologia també hauria de canviar, estem caient en una errada ja, no? Passant en moltíssims termes, moltíssim de vocabulari que tenim adquirit com una herència, com un bagatge, com una càrrega cultural etnocèntrica, i no se n'adonem, no? No se n'adonem de com d'important és que els nostres xiquets i xiquetes aprenguen d'una manera natural sense una imposició, i hem de crear tot aquest abast i aquest ventall de possibilitats perquè puguen llegir. Per això també és important tindre en compte en aquesta xicoteta píndola la importància del lloc. La importància del lloc. Aquesta importància del lloc, de l'espai, ve de la filosofia Reggio Emilia, que es dic filosofia perquè engloba tota la societat de Reggio, no solament és una pedagogia dins de l'escola, sinó que tota la societat està conscienciada de la importància que té, i parla de l'espai com a tercer docent. És un dels pilars bàsics de la pedagogia, filosofia Reggio Emilia, que podíem estar molt de temps debatint. Llegir en cadires no és normal. Quan un està fent una activitat que realment li ha d'agradar i que és un plaer, llegir en una cadira i en un pupitre, en una taula davant, no és molt normal. Per tant, hem de tindre una bona biblioteca, un espai com a tercer docent, on hi hagi una bona selecció de llibres, on dediquem temps a seleccionar, a tirar i a renovar, on deixem la tria espontània a l'alumnat, on fem pressupostos fins i tot per poder comprar. Tenim això i així els motivem a veure quines lectures els agraden i què volen llegir. Tenim això, este pressupost, i podem transversalitzar la biblioteca. En què el podem gastar? Una llibreria amiga del barri ens pot dir: teniu això i això, aquesta col·lecció valen a 8 euros, doncs si volen 4, 8 per 4, o podem anar a la biblioteca, necessitem fer un projecte de... És molt important establir vincles constants escola-biblioteca. Per què? Perquè si no, no empoderem a l'alumnat cap a un aprenentatge cooperatiu, cap a un aprenentatge social i un aprenentatge servei, on tots estem vinculats. El treball cooperatiu és fonamental en el segle XXI, i l'alumnat, xiquets i xiquetes, no van a l'escola a únicament ser éssers passius del seu ensenyament d'aprenentatge, perquè aleshores no aprenen. El segle XXI demanda treball cooperatiu, i demanda que si jo soc bo en matemàtiques, tu has de ser bo en llengua, en un treball, i tu has de ser bo en creativitat, i tu has de ser bo, és a dir, crear uns equips que siguin interdisciplinars i que realment siguin
inclusius i siguen integradors i es complementen. I això es parla també Howard Gardner molt de les seues intel·ligències múltiples. De res serveix que jo sigui al cap d'una empresa i vull que tots els meus empleats siguin com jo, perquè potser jo puc ser molt bo en creativitat i puc ser molt creatiu, però potser em falten eines per a organitzar les despeses, els pressupostos, les despeses, què entra, què eix a l'empresa, necessitaré un bon matemàtic. O potser jo tinga molt d'intel·ligència a l'hora de parlar verbal, d'humanitat, de poder-me dirigir al públic, però potser me falta organitzar les idees. Doncs això ho fomenta aquest tipus de lectura, no? I les lectures. I per això és molt important crear aquests espais dinàmics que ens faciliten, no? Que ens faciliten realment l'estima cap a la lectura. Què és una biblioteca, com així veieu que vam fer en unes caixes de taronges, una escala, i que teniu així també una biblioteca amb un sofanet, que és la meva aula? Què és realment un espai amable o un espai bonic per a la biblioteca? Doncs es basarà en una balança que és la balança de l'estètica i no la de l'ètica, no el que està bé i el que està mal, sinó una balança del que m'agrada i del que no m'agrada. El que està clar és que cadascú tindrà uns gustos estètics, però una biblioteca estètica a nivell escolar o a nivell biblioteca municipal, parlem d'aquella biblioteca amable, càlida, que convida a estar. Jo puc tindre un gust més industrial a nivell decoratiu i tu pots tindre un gust més barroc i un altre pot ser més minimalista i a un altre li pot agradar més la temàtica zen i budista, però tot és càlid i amable. El que està clar és que quan jo vaig a una biblioteca no hauria d'estar ple de celos, de xinxetes, de banderetes, de filets creuats, perquè això en cap casa, en cap estètica, siga quina siga el teu estil, cabria. Compreneu el que vull dir, no? Això és la diferència del que parla Reggio Emilia. No se trata de fer al gust d'una persona, sinó fer-ho càlid, amable, estètic, que convide a estar. La calidesa d'una llar. D'una llar. Passant d'aquesta diapositiva, vos voldria parlar de què llegim, quina és la selecció. Quina és la selecció de lectures que fem. Per descomptat, llegir amb tablet també està molt bé. No podem oblidar-nos que estem al segle XXI i que el nostre alumnat, els nostres xiquets i xiquetes a qui volem fomentar el plaer de la lectura són nadius digitals. Llegir amb tablet. Però què llegim? Tenim obsessió pels llibres, pels contes, per les novel·les, i tenim narrativa, tenim poesia, tenim teatre, tenim còmic, tenim revistes, i tenim que i hem de fomentar en el nostre alumnat que també llisca abans de saber llegir per als més menuts. És a dir, nosaltres hem de proposar lectures i hem de saber contar contes i disfrutar amb elles i fer veus. I encara que estiguen en sisè de primària, per exemple, els encanta que els conten contes i que els ensenyes a contar contes i que tu lliguis un conte i després l'ensenyes. No contem contes ensenyant-los i ja està, sinó que el conte se llig i s'ensenya, perquè el que estem és ensenyant a llegir, d'acord? Aleshores, és important la temàtica, la il·lustració, evitar estereotips, són coses que no podeu oblidar, i sobretot preguntar. Jo no sé què vol el meu xiquet i la meva xiqueta. Podem fer una bústia de suggeriments, podem fer un munt d'activitats que ara després us aniré dient una a una, però tenim en compte que la participació és fonamental i que el sistema educatiu ha està cobert o està integrat per un munt de parts i que no solament el procés d'ensenyament i aprenentatge és jo ensenye i tu aprens, sinó que és multidireccional i hem d'escoltar la infància i és un dret, el dret a la participació, i no solament en la Convenció dels Drets de la Infància, sinó també en la Llei de Drets i Garanties de la nostra comunitat, de la Generalitat Valenciana de Vicepresidència Polítiques Inclusives. Hi ha una llei que poquet a poquet vertebrarà en diferents decrets que ho diu, que les metodologies, incloent la lectura per descomptat, han de ser participatives i han d'escoltar totes les parts. De res serveix que jo imposi una lectura. Anem a passar aleshores a unes tasques lectores. Jo les he dividit, les tasques lectores, en pre, durant i post. ¿Vale? Quines tasques lectores podem fer pre? Doncs mireu, pre podem tindre, per exemple, encarregats de la biblioteca, contar, podem buscar informació de l'autor, d'on ve, de l'època, contar de què va, després podem explorar, anticipar, saber,
podem implicar a les famílies, hi ha moltíssimes activitats prèvies que he dit abans. Crear una bona biblioteca, tindre uns bons encarregats de la biblioteca. M'agrada dir responsables més d'encarregats perquè és un mot inclusiu. Encarregat, encarregada, responsable. Una paraula inclusiva també les hem de buscar. I aquestes paraules inclusives. Això significa que el nostre poder creatiu, imaginatiu i la lectura que hem fet ens ha fet veure més enllà, que també després ho veurem quins són els beneficis de la lectura, i un és aquest, l'eixir del nostre melic, del nostre etnocentrisme, de la nostra cultura i veure més enllà. Durant podem fer lectures en veu alta, clar que sí, són interessants, i seguir el fil, sense presses encadenades. Podem fer clubs de lectura als patis, podem ajudar a eixir en la natura. Per què sempre llegim en l'aula o en la biblioteca? No podem agafar-nos un calaix i uns coixins i eixir a llegir a la natura? Això és superagradable i al nostre alumne i als nostres xiquets i xiquetes els encanta. Podem fer tertúlies literàries dialògiques, clar que sí. Una tertúlia literària dialògica, encara que alguns diuen és que no, millora no sé què, és que no sé quantos, que també ho hem sentit, és que hi ha gent que valora coses que no se valoren en una tertúlia. Una tertúlia no és per a veure si no posa faltes i no és per a veure si he millorat en velocitat lectora. No, una tertúlia dialògica serveix precisament per al debat i per a la inclusió de l'alumnat, per a que tots i totes puguem participar, opinar sobre un llibre, vincular-lo a les seues pors, a la seva vida quotidiana i actual. Podem fer un cafè o un té, per què no? L'hora del té o l'hora del cafè, tu no te llegeixes el teu llibre en un té, ben relaxat i ben relaxada? Doncs, per què no podem fer-ho a classe? I podem dur pastes, i podem motivar a l'alumnat, o podem fer-ho a la biblioteca. L'elecció d'aquest espai, igual que parlava abans de l'espai, no és casual per a fer aquest vídeo. És un espai que per a mi és amable, és un espai que per a mi, amb el meu fill, he adequat per al seu gust i a la seva estètica i a les seues coses. És variable i té els seus llibres i té els seus ninos i tot això és el que hem d'aconseguir. No decorar la classe també o la biblioteca al nostre gust. Després, ha de ser permeable, és a dir, una lectura ha de ser permeable, com per exemple Oliver Twist, i podem parlar de l'Anglaterra, o per exemple 20.000 llegües de viatge submarí, i podem barrejar en ciències i veure les espècies i l'origen de les espècies i l'evolució i com és la vida subaquàtica. Hi ha moltíssimes maneres de permear i de transversalitzar les lectures. Fer lectures dramatitzades, bueno, impressionant, impressionant. No se trata de fer teatre, sinó de fer lectures dramatitzades, que és diferent. I postlectures tinc moltíssimes. Per exemple, el polp lector. El polp lector és un polp que és un tendedero, un tendaire, aquests que les pinces que estan en una tenda sueca, que els obres així. Este polp lector és un polp que apunta i guarda les ressenyes dels llibres dels xiquets i les xiquetes. Fer una ressenya per a que un amic o una amiga vagi a la llitja motiva molt més que tu recomanar un llibre com a professor. Aleshores, el teu company, el teu amic, la teua amiga voldrà saber què t'has llegit, miraran aquest polp lector en el que caben moltes ressenyes i dirà, m'agrada. No és fer una fitxa de nom, autor, editorial, sinó coses a valorar positiu, en negatiu, per descomptat hem de posar el títol i podrem fer un dibuix o una il·lustració que ens hagi agradat perquè potser ens entra més pels ulls, però he d'explicar el per què i raonar i argumentar. El polp lector és una banda. Després tenim fer booktubers, fer llibres de casa, contar els llibres de casa, fer trobades amb autors o autores, fer les caixes de cereals, que és xulíssim, una caixa de cereals en la que dins amaguem un llibre i fora només que dibuixem la portada i posem els pros i els contra. Per què pros i contra? Perquè tu sempre tens en el valor energètic d'una caixa de cereals què és més saludable, què és menys saludable i els ingredients. Aleshores, aquestes caixes de cereals, que com ens agrada molt per lo dels cereals house actuals, tu ho tens a la classe i ningú sap quin llibre amaga dins. Perquè el títol no el posem, però sí que posem en els ingredients si és d'intriga, de misteri, si és comèdia, si és un còmic, i posem quins valors energètics ens aporta positius o de negatius. I aleshores te pots endur la caixa a casa i tu pots fer un altre llibre que recomanes als companys, una caixa de cereals que és el llibre ocult. Després podem pensar, com sempre, i això són estratègies molt bàsiques de la gramàtica de la fantasia, també de rodar-hi. Podem pensar finals alternatius, pensar en quadres o músiques que es puguen associar a la lectura. Nosaltres farem un projecte interdisciplinar
basat en el Principito després de llegir-lo en tertúlia literària dialògica, amb el Museu del Prado i amb el Museu Thyssen-Bornemisza de Missa, i vam veure músiques i quadres que s'associaven a cadascun dels protagonistes del Principito. Aleshores, farem un projecte de teatre, no d'estudiar una obra de teatre, sinó d'aprendre a través dels personatges, per què sentien així, què representaven. Després és que un teatre, perquè cadascú pensa el guió i el diàleg que volia dir. No és fer teatre i estudiar una obra de teatre com la tenim preconcebuda, sinó és transversalitzar a través d'una obra clàssica. Mireu si dona de sí. Això va ser meravellós i fantàstic. Podeu veure-ho al meu blog, No és la classe de sempre, o també al de l'associació que va ser col·laboradora en l'event de El Principito. Va ser una de les gestores, de les entitats gestores, associació que era. Què més se m'ocorre? Què tinc per així apuntat? La barreja de personatges, molt importants. Si el Principito viatjara, per exemple, a un planeta on hi ha liliputienses, en aquest viatge que fa per l'espai, o si, per exemple, Gulliver se trobara amb un dels tres porquets, de què podria parlar? Després, també, és molt important vincular les dates, les efemèrides, i hi ha moltíssimes. Vaig a fer una barreja segons calendari per a que les tinguem totes en ment. El 21 de març, el dia de la poesia, que podríem fer un concurs, un recital, per què no? Després, el 2 d'abril, el dia del llibre infantil, una festa de disfresses com quasi sempre coincidís en Carnestoltes o recent passat Carnestoltes, perquè no fem el 2 d'abril que cadascú se disfressa de contes clàssics o de contes infantils. No té per què ser la Blancaneus o la Caputxeta, perquè hi ha molts contes actuals infantils que també entren ahí en el llibre infantil. Em puc disfressar de Coco, d'Elmer, el llibre de Bosque, de Rei i Rei, de moltíssims àlbums il·lustrats que són molt importants i que treballen molta temàtica de valors. El 23 d'abril és un clàssic, dia del llibre, visita d'autors, fira del llibre cooperatiu entre classes o entre col·les. Jo el començo, el meu company el continua, ha de seguir el fil argumental. També l'hem fet aquest any, tot i el confinament. Hem fet un llibre cooperatiu que podeu veure també a Associació Onquera, i veureu com un xiquet comença, l'altre continua, sempre seguint un xiquet o xiqueta el fil anterior. No me digueu que això no potencia una muntonada d'habilitats i de destreses en el nostre alumnat. El 30 de setembre, dia de la traducció. Per què no traduïm? Provem a traduir. Els agrada moltíssim amb les ferramentes digitals posar una pel·lícula, un curtmetratge i jugar amb aquesta pel·lícula o amb aquest curtmetratge a fer doblatge. Tu el poses sense veu, un capítol de Doraemon, i ells fan veus. És superdivertidíssim i fomenta la lectura i el plaer de la lectura. El 14 d'octubre, dia de les escritores. Podem fer un repàs de per què sempre han estat en un segon pla, què ha passat al llarg de la història, perquè J.K. Rowling, escritora de Harry Potter, li varen obligar des de l'editorial a posar-se J.K. i no el seu nom. També és per a reflexionar. El 24 d'octubre, dia de les biblioteques. Podem fer una gincana, un escape en les biblioteques per descomptar visitar-les. És importantíssim l'ús de la biblioteca, que és un llibre social i un llibre de debades gratuït, és un servei municipal que tenim, hem de visitar-les més, és una font de riquesa. Un còmic de la classe en el que usem ferramentes digitals, en el que treballem la temàtica que volem, podem fer-ho de contes clàssics, de les rutines de l'aula, i després, per equips, per parells, creen els seus decorats, les seues vestimentes, i foto fixa, aguanten la bafarada i fan el vocabulari. Treballem molt l'expressió també, les emocions. Imagina't, per exemple, que estem fent uno de contes clàssics i dius, ai, que vell llop, i me va a bufar i me va a destrossar. És la bafarada, i tu estaries, socors, que vell llop, en la bafarada, i va a destrossar la nostra caseta. Aguantant la bafarada, i el llop fora, qui farà de llop, estaria fent foto fixa, un company fa la foto, i després se munta el còmic. Ideal tindre un còmic on ells són els protagonistes. Fer una roda de premsa. Bueno, tot això del còmic també el podeu veure al blog, perquè està feta, no és la classe de sempre. Una roda de premsa, com si fores un autor d'un llibre que t'acabes de llegir. Et col·loques ahí, tots els teus companys t'entrevisten. Què tal? Com si fores un autor. I de què anava el llibre? I què ens contes? I com se t'ha ocorrit aquest final? Aleshores, has de saber-te molt bé aquest llibre per a poder-lo contar i poder narrar i explicar als teus companys sobre ell, sense fer una fitxa clàssica, que és el que evitem, que siga farragós i que siga detestar la lectura, el foment. I tenim que fomentar el plaer de la lectura, no el detest i l'odi de la lectura. Cartes a l'autor o a l'autora. Llegir una residència de majors, més aprenentatge social. Els encanta, una vegada al mes anem a llegir, volen llegir. Pensen quin llibre els va agradar. Amagar un llibre, en comunitat o en l'aula.
i buscar-lo a través de pistes sobre el llibre, que podria ser també un tipus escape room, crear àlbums il·lustrats, crear llibres en pop-up, tècniques de pop-up i saber anar a fer els plecs i poder anar fent llibres en pop-up. Vistes totes les tasques lectores, no podem oblidar que hi ha un pla de dinamització de biblioteques que hem de tindre'l en compte, perquè ells cada any tenim diners per gastar-nos en ell i per a invertir i no tindre els llibres ronyosos. A més, els plans de foment del lector, que ja vos dic que m'agradaria que canviareu aquesta terminologia, on cada any en la normativa, en les instruccions d'inici de curs, que sempre ixen pel mes de juliol, aproximadament, teniu que dins del PEC, del projecte educatiu d'un centre, ha d'estar aquest pla de foment lector. Els fa la comissió pedagògica i que la lectura sobretot siga transversal i dinàmica. És molt ampli, no podem dir que la normativa ens ofega perquè és molt ampli. Cada centre i biblioteca ha de tindre en compte que ha de crear un bon pla de foment del plaer de la lectura si vol que la lectura arribi i no quedar-se estancats. I per últim, resumint i concloent, crec que hem de tindre clares unes premisses, que és fer sentir al nostre alumnat, al nostre xiquet, a la nostra xiqueta, que llegir és un plaer, això és una cosa que hem de fomentar, fomentar el diàleg en les lectures, servixen per a parlar, expressar idees de manera fluida, gràcies a tot això, ensenyar a pensar, com he dit abans, formar una actitud crítica, quan més llegim, som més globals, som més empàtics, tenim una actitud més open mind, i afavorir la imaginació i la creativitat. Així veieu com eixim a llegir al pati, així veieu com un xiquet està llegint en una tauleta i no passa absolutament res, i jo estic ahí, el meu avatar, en els meus coixiners llegint. Eixa és l'actitud de la lectura i de fomentar ese plaer de llegir. Reprenc ara la pregunta inicial, perquè aleshores és important llegir i penseu que s'ha de dir foment del plaer de la lectura. Jo crec que és bàsic i no vaig a desvelar-ho perquè cadascú té el final en el seu cap i en la seva ment. No anem a fer spoiler, cadascú pot pensar un final diferent per a aquesta xerrada, encara que usant una de les frases típiques de finalització de conte, una d'aquestes retafiles, direm que conte contat, este conte s'ha acabat. I espero us hagi agradat. Així teniu, per exemple, els decorats del Principito que van fer. Fixeu-vos, en quadres del Thyssen i del Prado, en espís. Eixa és l'escena, per exemple, aquestes dues escenes que es veuen a la fotografia, corresponen a la del vanidós, que en aquest cas era una vanidosa, mireu el quadre que van triar, i també corresponen a la de la dona de negocis, que en aquest cas també era una dona de negocis, i eren quadres, el decorat, en gran, en collage, en projecció, una ferramenta transversal, que és el que hem dit que és la lectura. Una forta abraçada per a tot el municipi d'Onda, per a tots els que heu vist aquesta xicoteta píndola sobre el foment del plaer de la lectura, i estem ací per al que necessiteu. Una forta abraçada, em despedís, m'acomiadem aquesta diapositiva.